Hola, amants de l'art. En aquest curs sobre llegir obres d'art, ens centrarem ara en l'obra de Tizià, La Venus d'Urbino. Mentre mirem aquesta obra, fem un petit experiment. Imaginem-nos que, en lloc d'una dona, la figura representada fos un nu masculí amb el mateix posat. Què sentiríem? Com ens impactaria? Com reaccionaríem davant d'aquesta nova imatge? Altres preguntes que podem formular en contemplar l'obra de Tizià. Per què, com afirmava un pamflet del 1989 de les Guerrilla Girls, les dones han d'estar nues per entrar en un museu? Com la pintura ha ajudat a construir la idea que l'home és el subjecte que mira i ha definit a la dona com a objecte per a ser mirat? Per què la presència d'una dona en un quadre, i més si es tracta d'un nu, no reflecteix el que pot fer o deixar de fer als altres, sinó el que se li pot fer o no se li pot fer a ella? Com la pintura ha contribuït a convertir la dona en espectacle? Com la mirada d'aquesta dona, sigui una Venus, flora o qualsevol tipus de mite, mira passivament com l'espectador contempla la seva nuesa? I com una determinada visió de l'art ha convertit aquesta submissió de la dona als sentiments o requeriments de l'home en bellesa? Observant, a més, la seva mà esquerra, ens podem preguntar quina era la concepció de la masturbació femenina per part dels metges i teòlegs del Renaixement. Ens podrà ajudar en la comprensió de la Venus d'Urbino dur a terme una breu comparació amb l'obra de Sylvia Sly, Imperial Nude, Paul Rosano. A mitjans anys 70, Sylvia Sly va pintar una sèrie de nus masculins i femenins que citaven a mestres passats, que tots eren masculí, com Tizià, Giorgione, Ingres i Manet. Així, va crear versions d'obres clàssiques de la història de l'art, inverses en funció del gènere, perquè no només eren els homes els models, sinó que aquesta vegada era una dona qui feia la pintura. Però no tenia intenció de reduir els seus models, ja fossin homes o dones, a un paper de musa sexualitzada sotmesa a la mirada voyeurista de l'artista i posteriorment de l'espectador. Sly comentava: "Per a mi, les dones sovint es representaven com a objectes sexuals en postures humiliants. Volia donar la meva perspectiva. M'agradava retratar tant l'home com la dona com a persones intel·ligents i reflexives amb dignitat i humanisme que enfatitzessin l'amor i l'alegria." En les seves obres, els seus models semblen còmodes i relaxats i les pintures no estan carregades d'estereotips tradicionals en què la persona nua es presenta sexualment disponible. En podem dir el mateix de l'obra de Tizià, La Venus d'Urbino? Pel que fa a la fitxa tècnica, qui va poder encarregar una obra com La Venus d'Urbino? Anem a proposar algunes hipòtesis. Primera, Tizià va retratar a Ippolito de Medici a Venècia el 1532, vestit a l'estil hongarès i en un segon quadre perdut en què apareixia armat. Qui era aquest Ippolito de Medici i per què ens hi referim? Era fill il·legítim de Julià de Medici i Nemours i net, per línia paterna, de Llorenç el Magnífic i Clarín Orsini. A la mort del seu pare, quan ell tenia tan sols 5 anys, fou educat pel seu oncle, el papa Lleó X, i pel seu cosí Giulio de Medici. Quan aquest últim fou nomenat papa amb el nom de Climent VII, l'any 1523, Ippolito fou nomenat el seu successor al capdavant de la República de Florència. El 1517 fou nomenat arquebisbe d'Avinyó. Va morir el 1535, als 24 anys, enverinat pel seu majordom Giovanni Andrea de Franceschi, qui va declarar haver obrat per encàrrec del duc de Florència, Alexandre. Doncs bé, sabem que aquest Ippolito de Medici, el 20 d'octubre de 1532, va passar la nit a Venècia amb Àngela del Moro o Àngela Zafetta, una important cortesana de Venècia i companya de Tizià.
i el 20 de desembre de 1534 Tizià va escriure al camarlenc d'Hipòlito a Roma dient que havia estat treballant en el quadre d'una imatge d'una dona que volia regalar-li. Però Hipòlito va morir l'agost del 1535 i, segons sembla, mai no va veure la pintura que encara es trobava a l'estudi de Tizià quan Guidobaldo de la Rovere, de 24 anys, va anar al gener del 1538 al taller de Tizià a buscar un retrat. La Venus d'Urbino podria ser el retrat nu d'Àngela Zaffetta, la cortesana amb qui va estar aquest Hipòlito de Medici? Segona, s'explica també que Guidobaldo de la Rovere, fill del duc d'Urbí Francisco Maria de la Rovere, comandant dels exèrcits que prestaven servei a la República de Venècia, va anar a l'estudi de Tizià a Venècia per a fer-se retratar, quadre avui desaparegut, i es va enamorar de la dona nua que allí hi va veure, després anomenada per Giorgio Vasari, com la Venus d'Urbino. Però, en no comptar amb suficient diner per adquirir-lo, va mantenir una intensa correspondència amb l'ambaixador d'Urbino a Venècia, Gian Giacomo Leoardi, per a intentar convèncer Tizià infructuosament per adquirir-lo ajornant el pagament. En una d'aquestes cartes, enviada des de Màntua el 9 de març del 1538, on el duc preguntava amb insistència a l'ambaixador què havia estat de les dues obres, el seu propi retrat i la Venus, que havia encarregat a través del seu propi agent a Venècia, Girolamo Fantini, trobem la primera referència cap a aquest quadre. El retrat de Guidobaldo sí que va arribar a la cort d'Urbino, però no el de la dona nua que va haver d'esperar fins que Guidobaldo succeís el seu pare, Francesco Maria della Rovere, en el ducat d'Urbino el 1538, i d'aquí el nom de la Venus. Finalment, va poder reunir els diners sol·licitats per Tizià i que, possiblement, va proporcionar en part la seva mare i va poder adquirir el quadre, tot i que va haver d'esperar fins a aconseguir el poder per tenir-lo al guardarroba del seu palau a Pesaro, on el 1548 va ser contemplat i documentat per Vasari. Si això fos cert, voldria dir que aquesta pintura no va ser encarregada per Guidobaldo de la Rovere, sinó que va ser adquirida per ell, com ho palesa la correspondència amb el seu agent a Venècia, el qual, pel març del 1538, li demanava insistentment la compra de la dona nua de Tizià i al mateix temps demanava diverses vegades els diners necessaris a la seva mare, Eleonora Gonzaga. Aquesta, per la seva banda, no deuria veure amb bons ulls el caprici del fill i no va desemborsar ni un ducat, de manera que la pintura va romandre al taller de l'artista i Guidobaldo, preocupat perquè podia ser venut a algun altre, assegurava que pagaria fins i tot a costa d'empenyorar alguna cosa seva. Tercera hipòtesi. Atès que l'obra va arribar finalment a Urbino, la interpretació més usual relaciona aquest quadre amb el matrimoni de Guidobaldo amb Giulia da Varano, esposada pel duc el 1534, quan només tenia 11 anys, per raons polítiques. Ell, de fet, estava enamorat de la filla de Giordano Orsini di Monterotondo. El casament de Giulia de Varano, duquessa de Camerino, amb Guidobaldo de la Rovere, un condutier duc d'Urbino, no va tenir èxit ni des del punt de vista polític ni sentimental. Guidobaldo i Giulia regiren junts la fortuna del ducat de Camerino fins al 1538. Sembla que el quadre de la Venus d'Urbino podria ser d'aquest moment. El 1539, la jove duquessa es va veure obligada per la pressió del seu marit i del papa Pau III, sota amenaça de mort, a cedir els seus drets sobre el ducat per 78.000 corones a Ottavio Farnese, nebot del papa i casat amb Margarida d'Àustria, filla natural de Carles V i vídua d'Alexandre de Medici. Giulia va morir el 1547 a l'edat de 24 anys, després de 2 mesos de malaltia, i va ser enterrada a l'església de Santa Chiara. La Venus podria ser, doncs, un regal de noces per a Giulia da Varano o ser la pròpia Giulia. Aquest tipus de pintura, sovint en caixes de núvia,
eren una forma de persuadir a l'esposa a la unió matrimonial de manera alegòrica i culturalment prestigiosa. No sembla, però, que el retrat de Júlia i la dona que apareix a la Venus d'Urbino siguin la mateixa persona. Aquest quadre va formar part de les col·leccions de la família Medici el 1633, quan la darrera descendent de la dinastia, Vittoria della Rovere, es va casar amb Ferdinando II de Medici, gran duc de Toscana, i va portar a Florència obres del ducat d'Urbino, entre les quals aquesta Venus. Finalment va ser traslladada als Uffizi el 1736. Durant segles, la pintura va tenir una extraordinària popularitat, sent citada en innombrables guies i en les memòries dels viatgers, i va rebre nombroses sol·licituds de còpies. Ingres, per exemple, la va copiar el 1821. Versió més provocativa i explícita que la Venus de Dresden de Giorgione, on la deessa està nua però dorm i no convida l'espectador a mirar-la nua, la Venus d'Urbino ha tingut una fama duradora en el món de l'art, desenvolupant el tema de la Venus reclinada, que es va reproduir durant tot el segle XIX fins a l'Olímpia d'Edouard Manet, el qual n'havia fet una còpia al 1856. Qui era Tizià? Tiziano Vecellio, o Tizià, és el pintor per antonomàcia del segle XVI venecià. En aquesta ciutat, el sentit de refinament que van adquirir les maneres cortesanes va tenir grans repercussions en l'art i en la forma de representar el nu femení. Per això, l'escola veneciana de pintura va ser tan sol·licitada, perquè representava, com cap altra, la delicadesa, l'elegància i el luxe tan estimat per les classes altes. Tizià va comptar amb el mecenatge de les famílies més riques de Venècia i Roma, entre les quals hi havia el duc de Ferrara, el duc de Màntua i, a partir de 1530, l'emperador Carles V. El 1533 va ser nomenat pintor de la cort per aquest últim i se li van concedir els títols de comte palatí i cavaller de l'Esperó Daurat, tant per a ell com per als seus descendents. La majoria dels historiadors de l'art coincideixen en el caràcter eròtic de les seves obres. Pel que fa al context artístic, al llarg del segle XV, Venècia va experimentar importants canvis polítics i l'evolució artística se'n va fer ressò. Es van abandonar paulatinament les tradicionals vinculacions amb Orient per a intervenir en la terra ferma italiana. Els patricis venecians van expressar la seva ideologia i van exhibir el poder i el prestigi de l'Estat amb un estil que hom sol conèixer com a Renaixement venecià, amb elements força diferenciats de la resta d'Itàlia. Va deixar enrere el gòtic, preciosista i costós, però no va adoptar el llenguatge visual de l'antiga Roma, sinó el de la seva herència bizantina i cristiana, com ho palesa la porta a l'Arsenal del 1460, atribuïda a Antonio Gambello, o bé l'art Foscari del Palau Ducal, iniciat cap al 1450. Els pintors venecians no descrivien el món idealitzat de la cort, sinó un món real que pogués ser reconegut pels seus contemporanis amb escenes quotidianes i anecdòtiques que servien per a autentificar visualment la història narrada. El segle XVI constituïa el període culminant de l'escola veneciana. En un context polític i social divers de la resta dels estats italians, la producció artística veneciana assolí una síntesi vibrant entre la il·lustració i l'experiència sensible, sobretot per mitjà de la llum i el color. Davant les construccions intel·lectuals dels florentins, Venècia va emprendre el camí de la sensibilitat, de força serena, equilibrada sensualitat i fruïció immediata de la realitat, i els seus artistes basaren la seva concepció en el que és pictòric, exaltació dels valors cromàtics i lluminosos, i no en el que és plàstic, exaltació del volum, en el cromatisme i no en la línia com a determinant de les formes i de l'espai. Giorgione, Palma el Vell i sobretot Tizià
són els principals exponents de la força creativa veneciana davant el formalisme acadèmic dels manieristes de Roma i de Florència. Per què es va produir un auge del classicisme a Venècia? Bàsicament pel tipus de societat que domina políticament i culturalment la regió. És una classe social burgesa i comerciant, de cultura laica, que propugna unes estructures cíviques flexibles i que no necessita crear-se cap imatge oficial distanciada o sofisticada, com en el cas de Florència o Roma, ni molt menys un llenguatge imperial, com en el cas de les Corts Catòliques. Aquesta burgesia ennoblida, que en tancar-se les rutes comercials de la Mediterrània de comerciant esdevé conreadora de terres i troba en el classicisme i en l'antiguitat un model de vida cívic, moral, aliè a la pretensió d'un llenguatge que s'imposi per la seva grandiositat als súbdits. Troba en la terra ferma el lloc d'expansió d'una economia rural per a la que es necessitava un nou tipus de llenguatge diferent del palau urbà. La inexistència pràctica de villes romanes fa que la inspiració se cerqui en models literaris llatins. La villa rotonda de Palladio serà la culminació d'aquesta nova tipologia. També en aquesta època existeix un mercat per a obres de temàtica sensual i mitològica. Especialment populars foren les pintures de dones nues reclinades, anomenades Venus per les generacions posteriors, però que eren conegudes amb el nom genèric de Donna Nua, que reflectien el món sofisticat de les cortesanes venecianes i de les amants de la cort, belles i erudites, en contrast amb el silenci i moderació que s'esperava de la dona. Són, en el fons i en la forma, l'expressió de la superioritat masculina i el domini sobre les dones. A mitjan segle XVI, els artistes de la Itàlia central promovien els valors inherents a l'obra de Miquel Àngel: solidesa escultòrica, definició estricta de la composició i l'espai, línies clares i precisió anatòmica. Per expressar aquesta concepció reflexiva i racional, Vasari va adoptar el terme disegno, combinació de dibuix i disseny, mentre que els venecians seguien els valors alternatius que sintetitzava l'art de Tizià: espontaneïtat, mobilitat, colors evanescents i descripcions evocadores més que analítiques, i varen escollir el terme colorito, capacitat de ser acolorit. L'enfrontament del disegno, disseny-dibuix, i el color no era una simple qüestió de preferència estilística, sinó que s'entenia en relació amb l'antiguitat, amb el discurs de gènere sobre l'estructura de l'univers. Aristòtil havia explicat que tot el món consta de forma i matèria, inclosos els éssers humans. La matèria és femenina i física, material, i és inferior a la forma masculina, que al seu torn es relaciona amb l'ànima. La matèria és informe fins que és conformada per l'ànima. Tizià i Miquel Àngel van encarnar la confrontació de colorito i disegno. Mentre Miquel Àngel construïa imatges d'homes heroics, Tizià s'especialitzava en temes femenins. El primer menyspreava els venecians per no saber dibuixar, equiparant les mancances estilístiques i tècniques venecianes amb la feminitat. Pel que fa a la composició, podem dividir el quadre en dues parts que ens faciliten la seva descripció. En un primer pla trobem una dona nua, adolescent, que mira fixament l'espectador, com desafiant-lo, sense preocupar-se de la seva nuesa, reclinada sobre un divan entapissat en vermell i cobert per llençols i coixins de blanc setí. Porta només una polsera de pedres precioses vermelles, negres i blaves, que juntament amb l'anell i l'arracada de perla impossibiliten que es tracti d'una deessa. La seva cara és la mateixa que la del quadre La Vella. La mà dreta agafa un pom de roses, del qual n'ha caigut una damunt del llit, i la mà esquerra es recolza en el pubis
cobrint el sexe o bé acariciant-lo. Damunt del llit, un gosset blanc i marró. Les proporcions allargades i les corbes que defineixen el cos semblen més concessions al desig del comitent que a la lògica de l'anatomia. En un segon pla, com una mena d'habitació adjacent, hi trobem dues serventes davant de dos cassoni. Aquests cofres anaven sempre en parelles. Una d'elles porta un vestit damunt l'espatlla i l'altra, agenollada davant del cassoni decorat amb motius vegetals, sembla que està cercant algun vestit o complement. L'estança està adornada amb dos tapissos decorats amb groters daurats i una finestra oberta amb una columna de fus llis i un tes de murtra. L'estructura de la composició posa de relleu que l'eix central del quadre es troba en el sexe de la dona. L'obra no deixa cap dubte que la pelvis de la dona és el punt central de la composició. La geometria i la construcció espacial hi porten la mirada directament. La paret divisòria del mig i les línies de la vora posterior del llit que connecta el gos, el sexe i les flors es creuen en els seus genitals. Per més que alguns s'esforcin a ignorar-ho, el seu engonal, juntament amb l'acció que hi realitza, és l'eix visual i temàtic sobre el qual gira la narració. Mur i cortina generen dos plans, un primer pla protagonitzat per la dona i un segon pla amb les dues serventes, els cassoni i la finestra. Aquests dos àmbits estableixen interessants oposicions formals i conceptuals. En la figura de la dona hi predominen les línies corbes, dinàmiques i sensuals, la diagonal de la figura reclinada, les corbes dels coixins. Per contra, en el fons de l'habitació hi predominen les línies horitzontals i verticals, estàtiques, mur, columna, brancals i ampit de la finestra, els tapissos de la paret. La nuesa de la dona contrasta amb les serventes vestides. Els colors del cos de la dona, dels llençols i del llit, alternant els blancs amb els vermells, també es troben al fons de l'habitació, blancs i vermells de les serventes. La llum també estableix dos plans lluminosos, càlid el primer, més fred el segon. La profunditat està marcada per les rajoles i es perllonga a través de la finestra fins l'arbre i la llum ataronjada del capvespre. Passem ara a una descripció formal, és a dir, a l'anàlisi iconogràfica. La seva expressiva pinzellada, la composició dinàmica i el color brillant produeixen una imatge de sensualitat, una seducció molt naturalista, visual i tècnica, una insinuació d'excitació sexual que impregna la imatge mitjançant un seguit de dispositius formals. L'aspecte físic i sinuós de la dona s'oposa a un marc ambiental rectilini, el llit, l'envà de la paret, la columna de la finestra, els tapissos i el paviment quadriculat. Les línies rígides d'aquest interior contrasten amb el cos de la dona, modelat amb subtils gradacions de to i color. El virtuosisme de Tizià amb la tècnica de l'oli sobre tela és evident en la seva carn, modelada a través de subtils gradacions de to i color recoberts dels esmalts translúcids, simulant una pell d'ivori que esdevé de color rosa a les galtes, les mans, els genolls i els peus. De la mateixa manera, sobre uns llençols nacrats, els coixins del llit també tenen tocs de rosa com mostrant el desig i la passió inflamada en presenciar l'entrada del seu amant, del qual l'espectador n'esdevé el substitut. No es dona cap indicació sobre el tema, el significat o l'ús d'aquest personatge quan s'esmenta per primera vegada en una carta del 1538 escrita per Guidobaldo de la Rovere, a la que simplement s'hi refereix com la dona nua. El seu títol actual prové de Vasari, que a la segona edició de Les Vite va incloure a Tizià. Gairebé a la mateixa època va retratar a Francesco Maria, duc d'Urbino, fent un quadre meravellós que Messer Piero Aretino va celebrar en un sonet que comença així:
Si il chiaro appelle am la man dell'arte rassemplò d'Alessandro il volto e il petto, si el lúcid apel·les amb les regles de l'art va reproduir d'Alexandre el rostre i el pit. El mateix duc posseix dos caps de dona molt seductors i una Venus jove, reclinada, amb flors i draps subtils entorn d'ella, molt bonics i ben acabats de la mà de Tizià. Fou doncs Vasari qui va convertir aquesta jove en la deessa Venus i gràcies a això no fou censurada pels reformadors del Concili de Trento del 1545 al 1563. La ubicació d'aquesta obra al guardarroba ducal significava que estava destinada a la seva visió privada. La cortina verda, rere la Venus, limita el costum de mantenir amagats els retratats amb contingut explícit o il·legal, com el de les cortesanes, coberts amb tela de seda. Tizià va utilitzar el mateix model per fer diversos retrats per al duc d'Urbino, el que suggereix que podria ser l'amant de Guidobaldo. Basa la seva composició en la Venus adormida de Giorgione, una dona nua, reclinada com adormida en un prat assolellat. La sensualitat, palesa de les imatges, es relaciona amb el paper de Venus com a deessa de l'amor, la sexualitat, la fertilitat, la bellesa i el matrimoni. El tema de la Venus adormida era central en l'epitalàmia, aquest tipus de cançons o poemes que celebraven el matrimoni, que va reviure en la Itàlia renaixentista. L'obra de Giorgione guarda força similituds amb la Venus d'Urbino. Postura jacent, la cama esquerra reposant sobre la dreta doblegada cap enrere, el braç del mateix costat seguint el contorn del cos formant un arc suau i la situació de la mà. Però també observem diferències. Color del cabell diferent, la posició del braç dret, una adormida desperta l'altra, el cap no descansa sobre el braç, sinó sobre l'espatlla, com si s'adonés de la presència de l'espectador, no està en un paisatge onídic, sinó a l'interior d'un dormitori de l'època, i les cases han estat substituïdes per dues serventes i un gosset. Una de les innovacions de Tizià va consistir a mostrar el nu, no amagat dins dels cassoni, sinó en tema per a una pintura de cavallet. Donada la seva connexió amb el matrimoni, Venus esdevingué un tema de moda pintat en els cassoni, els cofres que contenien l'aixovar dins la cambra nupcial d'una parella recentment casada. Això explicaria el format horitzontal de la Venus d'Urbino, similar a taules trobades a la part inferior de cassonis florentins. També és el format de la pintura Amor Sagrat i Profà, que commemora un matrimoni i que també representa Venus desvestida al costat d'una núvia. No està clar quin és l'encàrrec que se li va fer a Tizià. Potser commemora les noces del duc Guidobaldo el 1534 amb Giulia da Varano, que només tenia 11 anys. Nombrosos elements de la pintura al·ludeixen al matrimoni. Per exemple, el gos adormit, que simbolitza la fidelitat matrimonial. La seva presència és signe que la representada no és una deessa, sinó una dona real. El ram de roses, també brodat als coixins del llit, que s'associa a Venus i a la constància de l'amor. O la planta de murtre, símbol de l'amor constant, que es perfila a la finestra del fons. O els cabells rossos, sovint tenyits, estenent-se per sobre de les espatlles, típics de les núvies i recollits per una trena, en altres casos perfilament daurats o una cadena. Les arracades de perla, l'anell i la pulsera, relacionades amb la pràctica de donar aquestes joies a les núvies. O també el vestit blau i daurat que recull una de les serventes dels cassoni del fons que al·ludeix a la dot i també a les cerimònies de compromís venecianes. També la postura de la mà que suggereix que s'està masturbant. Tot plegat fa pensar que aquest quadre va estar encarregat en motiu de la maduresa sexual de Júlia quan van poder consumar el seu matrimoni que va tenir lloc 4 anys abans. Una descripció
des de la perspectiva masculina del que sembla ser l'objecte principal de la imatge, el focus principal de la intenció del pintor, podria ser la següent. Una jove dona nua mira a l'espectador amb franquesa. Els seus cabells, ros castanys, cauen sobre les espatlles nues. Els seus mugrons estan erectes. Amb la mà esquerra es cobreix només la meitat del seu pubis, gairebé, de fet, hi està jugant, mentre que l'ombra al seu voltant suggereix, si és que no ho indica, el seu borrissol púbic. Està completament nua, excepte per l'anell al dit petit i la polsera al canell. Es tracta, doncs, d'una dona o una Venus ubicada en un ambient domèstic modern, probablement l'interior d'un palauet venecià. La imatge femenina sensual està estirada sobre un llit cobert amb un llençol blanc que deixa entreveure un matalàs doble amb un motiu de flors, recolzant el tors i un braç sobre dos coixins, mentre mira a l'espectador i amb la mà esquerra es cobreix el pubis, tema de la Venus púdica, mentre amb la dreta sosté algunes roses vermelles, flor sagrada de la deessa, com la murtra, que es pot veure en un gerro a la finestra. Als seus peus hi ha un petit gos arraulit, pintat amb un realisme amorós, el mateix que hi ha en el retrat de Leonora Gonzaga de la Ròbera, que simbolitza la fidelitat, donant exemple a l'esposa del duc. El missatge és que ha de ser sensual, però només per al seu espòs. La deessa porta un anell al dit petit, així com una polsera d'or amb pedres precioses i una arracada amb una perla en forma de llàgrima com a símbol de puresa. Els cabells rossos estan abillats amb una trena que gira al voltant del coll i es desfà a l'esquena en rínxols daurats. La fisonomia de la dona s'assembla a la d'altres figures femenines de Tizià i potser era una amant de l'artista que feia de model. A diferència de la Venus adormida de Giorgione, la deessa de Tizià fixa fermament la mirada en l'observador, sense fer cas de la seva nuesa, amb una actitud ambigua, a mig camí entre el pudor i la invitació. La major diferència amb les Venus típiques és que la jove de Tizià apareix conscient i orgullosa de la seva bellesa i de la seva nuesa. No hi ha cap element que provoqui la sensació d'un distanciament diví. Ella mira d'una manera còmplice i decidida a qui l'observa, que és el propi receptor de l'obra, mentre la seva mà esquerra es recolza sobre el pubis que se situa en el centre de la composició. La brusca ruptura de la paret fosca darrere de la deessa, que s'atura enmig del quadre, crea una forta línia de força que dirigeix la mirada de l'espectador cap a l'angonal, per resseguir després pel ventre i el pit fins a la mirada. Els tons foscos o freds del fons fan també ressaltar el color de la lluminosa carn femenina gràcies a la presència de la taca vermella dels matalassos. La cortina, d'un verd intens, que separa l'alcova de la resta de l'habitació, està oberta i mostra un interior renaixentista amb una habitació que té el terra de rajoles de marbre, on dues criades estan buscant la roba per a vestir a la deessa. Una d'elles està agenollada remenant i l'altra, amb un vestit vermell i un pentinat elegant, porta ja un ric vestit a l'espatlla. D'on prové el fet que es cobreixi els genitals amb la mà? És una al·lusió a les escultures gregues i romanes antigues de la Venus púdica, coneguda a l'època de Tizià a través de desenes de còpies en diferents mides i suports. Com en els models clàssics, la posició de la figura de Tizià enfatitza en lloc d'ocultar els seus òrgans sexuals. Tot i que, a diferència de la Venus púdica, el nu de Tizià sembla acariciar-se pel fet que contreu els dits als genitals en lloc de simplement amagar-los de la vista. Tizià accentua aquesta acció equilibrant el gir de la mà esquerra amb la tela nuada a la cantonada superior esquerra, una rima visual que dona una càrrega eròtica addicional. Quines són les diferents lectures o interpretacions que se n'han fet? Vasari va veure l'obra, però, curiosament, no va elogiar la deessa protagonista,
sinó certes teles delicades, molt boniques i ben acabades. En el comentari monumental a les vides de Vasari, Gaetano Milanesi la defineix com la més bella Venus o dona nua que mai hagi pintat Tizià i afegeix que potser era el retrat d'una favorita de Guidobaldo, però això ha estat desmentit pel fet que la model apareix pel cap baix en tres quadres i només un d'ells, la vella, estava destinat a la cort d'Urbino. A Tram Abroad, un rodamón a l'estranger del 1880, Mark Twain reaccionava així. Allà, contra el mur, sense cortina que l'oculte, podeu veure l'obra més indecent, la més grollera, la més obscena que s'hagi pintat mai, la Venus de Tizià. No és perquè estigui nua i estirada al llit. No, és el gest d'una de les seves mans. Si m'atrevís a descriure-la, seria un escàndol. Per a Charles Hope, encara no s'ha demostrat que l'exemple més famós d'aquest gènere, la Venus de Tizià d'Urbino, sigui una altra cosa que la representació d'una bella dona nua en un llit, desproveïda de contingut clàssic o fins i tot alegòric. Uns només hi veuen una sexy pin-up per a la clientela d'elit. Altres critiquen aquesta etiqueta perquè jutja la imatge segons els paradigmes sexuals moderns. Per als historiadors socials de l'art, descartant la imatge com a mera pornografia, li atorguen funcions més complexes com a imatge matrimonial arrelada als costums italians del segle XVI per a nuvis i núvies. La historiadora de l'art, Rona Goffin, argumenta que aquest context matrimonial explica la mirada seductora i el gest de masturbació de la dona que predisposen el marit en la cambra nupcial per a la consumació del matrimoni. Les teories mèdiques del Renaixement aconsellaven a les parelles casades que l'orgasme simultani durant el coit, així com la postura de la dona sobre el seu costat dret, argumentaven la probabilitat de concebre fills i s'animava a les dones a autoestimular-se per aconseguir aquest resultat. Les tradicions visuals del nu femení s'han qüestionat des de la perspectiva feminista. Obres com la Venus d'Urbino es consideren símptomes de les estructures socials patriarcals que redueixen les dones a objectes sexuals passius exposats per al consum visual. Aquest tipus d'anàlisi, que posa l'èmfasi en la mirada masculina, reconeix que les dones han estat representades en la cultura visual des d'un assumit punt de vista masculí heterosexual. S'han donat les següents interpretacions d'aquesta imatge. La protagonista és una dona nua, sexy, estirada al llit. És el retrat d'una coneguda cortesana de la ciutat, d'aquí la reinterpretació que en fa Manet com a Olímpia. O bé és la mitològica deessa Venus. O és una Venus complaença en un gest obscè. O és una alegoria nupcial en clau neoplatònica. O la commemoració del matrimoni de Della Rovere amb Giulia da Varano. O bé és un retrat de Giulia que acabava d'abandonar la pubertat. Potser l'ambigüitat de la pintura ho deixaria de ser si tot un grup de pintures no haguessin seguit la seva estela, com és el cas de les Venus o dones nues de Giorgione, de Palma i il Vecchio, de Domenico Beccafumi, de Lorenzo Lotto, de Paris Bordone, entre molts altres. El problema central està a saber com es percebia el cos en el segle XVI i el de la dona en particular. Es podria partir de la següent relació. El cos masculí és el David de Miquel com el femení és a la Venus d'Urbino de Tizià. El problema inicial ve donat perquè quan Guidobaldo de la Rovere va escriure el seu agent a Venècia pel març del 1538 sobre la pintura de Tizià coneguda com a Venus d'Urbino, va anomenar el quadre simplement com la dona nua. En la seva carta no hi ha absolutament cap esment del significat de la pintura o de la motivació rere la seva comissió. La manca d'especificitat de Guidobaldo fa que sigui difícil per a l'espectador actual de comprendre el significat de moltes pintures comparables del segle XVI,
significats que segurament estaven clars per als amos originals. I el problema es complica pel fet que Vasari l'anomena Venus. Quins elements de la mitologia de Venus hi va poder veure Vasari en aquest quadre? D'una banda, tenim els historiadors de l'art que subratllen el caràcter eròtic de les obres de Tizià. Per a Fernando Checa, aquest nu exclou qualsevol interpretació neoplatònica, atès que Tizià s'ha centrat en les característiques físiques del nu, la seva carnació, el seu component eròtic, acompanyat d'elements simbòlics de caràcter moral o polític, on moral i erotisme no es contraposen. Per a Pierre Civil, els temes mitològics són un pretext per a l'erotisme i considera la Venus d'Urbino com un cant al plaer. Per a Virginia Allen, Venus esdevé, a partir del segle XVI, objecte sexual, a través de les pintures de Giorgione i més tard de Tizià, perquè si fins ara les dones podien accedir a la universitat, a estudiar dret a Bologna o a París i medicina a Salerno, a partir del segle XVI en queden excloses i se'ls assigna el matrimoni i la família com el seu estat perfecte, idea que es visualitza i reforça mitjançant aquestes Venus, perquè el missatge que transmeten a les dones és: això és el que tu ets, i als homes, això és el que ella és. La dona esdevé model, perquè si no, en el quadre Concert Campestre, abans atribuït a Giorgione, i en Venus amb organista de Tizià, la figura masculina apareix vestida i la femenina nua. En definitiva, doncs, es suggereix que l'obra té a veure amb l'interès sexual masculí pel nu femení, amb la sexualitat, amb el desig de mirar, amb la projecció del desig i amb la simbolització que les dones estan al servei dels homes. No es pot enllestir el tema pensant que es tracta d'una simple invitació sexual o d'una imatge típica de les pàgines centrals d'una de tantes revistes actuals. D'entrada, en no conèixer el comitent, no podem esbrinar amb quina intenció Tizià la va pintar. Es tractava només de representar una imatge eròtica? A més, tot i que l'element sexual no es pot negar, podrien existir altres factors que portessin a Guido Baldo a voler comprar el quadre. El fet de tractar-se d'un condottiero no ens invita pas a pensar massa en un gust pel colorit, la bellesa de les teles o la perspectiva del terra enrajolat. D'altra banda, nombrosos autors sostenen que molts dels elements d'aquestes pintures es refereixen a la imatgeria nupcial i a la decoració de les habitacions de matrimoni després de les noces, i consideren que la seva funció és la d'estimular les parelles de casats a tenir fills o a consumar el matrimoni, i la d'influir en l'aparença dels seus fills afavorint la seva bellesa, atesa la creença que la bellesa visual present en l'acte de procreació podia influir en la bellesa del seu fruit. Què en podem dir del matrimoni en el Renaixement? Era un esdeveniment social carregat de simbologia. Quan una parella s'esposava, l'anell que la família del nuvi atorgava a la núvia segellava el contracte nupcial, però l'aliança matrimonial no es donava per conclosa fins que l'aixovar de la núvia arribava a la casa de l'espòs, el mateix dia o el dia després d'haver-se celebrat les noces, cosa que confirmava que el matrimoni s'havia consumat. L'aixovar de la núvia es guardava en cassoni, petits cofres decorats amb escenes mitològiques. I això és exactament el que se'ns mostra en l'obra de Tizià, una dona nua, amb la mirada dirigida a l'espectador, o potser a algú que està en el quadre però que roman invisible, mentre que en un segon pla, dues donzelles guarden l'aixovar en els cassoni oferts pel marit a la seva esposa. Però per quin motiu els esposos es regalaven quadres de nus? En quin lloc es col·locaven aquestes pintures? Al segle XVI existia el costum de decorar les habitacions conjugals amb quadres d'aquest tipus, perquè ajudaven a néixer a criatures sanes, belles i fortes, ja que la contemplació de la bellesa estètica engendrava bellesa física. Aquests quadres únicament es regalaven en els enllaços matrimonials de les classes altes,
l'aristocràcia en particular, les famílies reals i l'alta burgesia. Per aquest motiu, es triaven escenes mitològiques que significaven fidelitat i fertilitat. Dins de la mitologia hi havia temes que es consideraven més representatius que altres de la lascívia o de l'amor, de la fertilitat, etc. El contacte amb el pit, per exemple, era un motiu iconogràfic freqüent, metàfora de l'acte sexual que es va utilitzar amb relativa assiduïtat als segles XVI, XVII i XVIII, i el tema de Dànae i Júpiter, així com el de Venus i Vulcà, s'entenien com al·lusions als perills de la infidelitat conjugal. També s'afirma que, malgrat els seus trets clarament individualitzats, no es tractava d'una dona en particular. Ella era la mateixa Venus, però no la comú sensual Venus de la mitologia clàssica, sinó la celestial Venus, la còsmica, que tipifica i celebra les alegries de la fidelitat matrimonial i de la vida domèstica. Amb tot, Edgar Wynne reconeix que un indiscutible hedonisme havia esvaït per fi les metàfores platòniques. Però a qui estimularia, de fet, aquesta imatge? A l'esposa? I per què no una fe o un déu olímpic no ben proporcionat? La mateixa model que va posar per a la Venus d'Urbino ho va fer per a la Bella, que va ser adquirida per Francesco Maria de la Rovere aquest mateix any. Possiblement, les models que van posar per a Tizià eren prostitutes, però sota aquesta rúbrica es tendeixen a confondre a les dones de les classes populars, ja que la seva llibertat sexual encara no havia estat codificada ni domesticada pel procés de recristianització que suposen la reforma i la contrarreforma. No ens deixem enganyar pensant que el significat d'aquestes pintures era totalment innocent o domèstic. Està clar que el seu contingut tenia una càrrega eròtica. Si no és així, per què el predicador Dominic Savonarola clamava contra la gent que tenia a prop dels seus llits i letucci, divans, imatges d'homes i dones nus fent coses indecents? Com aquestes pintures al·lusives i evocadores apareixen en el dormitori nupcial? Pel sistema de patrilocalitat, les joves esposes abandonaven la casa dels seus pares i anaven a viure a casa del marit, i aquest decorava l'espai on viuria la seva esposa. La tipologia de la decoració incluïa caixes de núvia o cofres, que al segle XV eren gairebé sempre pintats, un llit i sofà, de vegades amb un penjarrobes, un banc, miralls, tapissos i domassos. A més, una obra pietosa, pintada o tallada, era un element essencial d'un dormitori complet a la Itàlia del segle XV. I d'on podia provenir aquesta imatge d'una Venus estirada, descansant o adormida? Podem trobar els seus orígens en els Epitalàmia, cançons de matrimoni en poesia o en prosa, popularitzada pels grecs, sobretot per Safo, adoptada pels romans, Càtul, Publi Papino Estaci i altres, i recuperats durant el Renaixement. En grec antic, Epitalamion, nom compost de sobre i llit nupcial, és una mena de poema líric compost en ocasió d'unes noces en honor dels nous esposos. A Grècia era cantat per un cor, o bé de joves verges, o bé de nois i noies, amb acompanyament de danses, a la porta de l'habitació dels nuvis. Se'ls anomenava catacoemese, del verb catacoimen, és a dir, enviar a dormir. En aquestes cançons i oracions, Venus és descrita com recolzada en una pèrgola, mentre Cupido, de vegades armat amb les seves fletxes, la desperta per anar al casament com a patrona del matrimoni. La Venus d'Urbino inclou molts detalls relacionats no només amb els epitalamis, sinó també amb la imatgeria del matrimoni. Les servidores, desant o traient els vestits sumptuosos emmagatzemats en els dos cassoni al fons, l'arbust de murtre, els pètals de rosa, la perla de la seva arracada i el seu fidel gos. Fins i tot, la forma en què Tizià utilitza el gest de Venus i la geometria de la composició per a cridar la nostra atenció en la zona púbica de la deessa podria contribuir als temes de la sexualitat i la fecunditat marital.
En aquest sentit, la pintura evoca la Venus i Cupido de Lorenzo Lotto, en què Cupido s'orina, auguri de fertilitat i bona sort, a la zona púbica de Venus coberta de pètals de rosa. En les últimes dècades del segle XV, els artistes estaven produint cicles importants de pintures per a les parets d'aquestes habitacions i panells específicament pensats per a penjar sobre els llits. Algunes de les imatges sembla que hagin estat traslladades des de la ubicació original en les tapes dels Cassoni a llocs més destacats. Pintures que penjaven sobre sofallits formaven també part del mobiliari de l'habitació. Una de les més conegudes és La primavera de Botticelli. La sensualitat de la representació està clara per a molts, però altres no l'admeten i parlen extensament de la bellesa clàssica del nu o d'algun altre estàndard ideal. Els textos i monografies, sobretot, eviten el reconeixement de la sexualitat oberta de les pintures d'aquest tipus. Predominen les lectures iconogràfiques i l'avaluació de la sensibilitat estètica de la forma, dels colors i la composició són les categories habituals en la descripció d'imatges com aquestes. Si la identitat sexual i de gènere és, en gran part, una construcció social, per entendre les representacions de les dones de Tizià, cal comprendre el seu temps i lloc, la concepció de la sexualitat i la percepció del cos, tant el masculí com el femení. El cos no pot ser vist sense inserir-lo en la seva societat. El cos humà sempre és tractat com una imatge de la societat i no pot haver-hi una forma natural de considerar-lo que no impliqui al mateix temps una dimensió social. Per tant, quina era la situació psicològica, política, social i econòmica de les dones a la Venècia del segle XVI i quina era l'opinió dels filòsofs, teòlegs i metges coetanis? És necessari dur a terme un enfocament contextual de les dones de Tizià per la responsabilitat històrica i estètica d'aquest pintor en el conjunt de la història de l'art. Com s'estableix en el Renaixement l'equivalència entre la bellesa en art i la bellesa femenina? Quan els clients i humanistes felicitaven un artista, es referien a ell com a Apelles, el pintor de la cort d'Alexandre el Gran, que va excel·lir a pintar el retrat nu de la seva amant. I Plini el Vell ens explica en la Història Natural que Campaspe de Larissa, també anomenada Pancaste o Pacata, la concubina d'Alexandre el Gran, fou retratada per Apelles i quan Alexandre va veure la bellesa del nu pintat per l'artista, se'n va adonar que Apelles l'estimava més que ell mateix ho feia i llavors Alexandre es va quedar amb l'obra i la va pagar oferint Campaspe com a regal a Apelles. Vasari va recuperar aquesta anècdota i la història suggereix que la reeixida creació de la imatge d'una dona vella serà recompensada amb la possessió d'aquesta dona, l'encarnació de la bellesa. I és aquesta connexió entre la possessió de la dona vella i la creació de la seva imatge la que impregna la concepció patriarcal renaixentista de la dona en l'art. La bellesa femenina era l'imant de l'estètica, però l'home seguia sent considerat el cànon i la dona la imperfecció. Si bé els antics van afirmar que qui millor pogués representar a una bella dona mereixeria tenir-la, els renaixentistes podien transferir aquest privilegi de possessió de l'artista el propietari de la imatge. Observem la Venus de Lorenzo Lotto. S'identifica com una núvia pel vel i la corona. La seva fecunditat es visualitza per la petxina que penja damunt d'ella i s'afirma per la micció o l'ejaculació de Cupido. El matrimoni d'una dona medieval o renaixentista estava marcat per l'adquisició d'un armari que reflecteix el seu canvi d'estatus de soltera a casada i la seva transició de la casa del seu pare a la del seu marit. La roba d'una dona estava específicament associada al matrimoni en la Itàlia medieval i la del Renaixement, des del principi del seu matrimoni a la seva fi. Des d'aquesta perspectiva, es poden entendre les dues serventes que desen o treuen un vestit d'una caixa de núvia,
la qual tradicionalment és encarregada pel marit o els seus parents en motiu del seu casament i destinada a desar la roba, sobretot l'aixovar de l'esposa. Les dues caixes signifiquen, doncs, l'equivalent en moble de la murtra que hi ha a la finestra i el ram de roses que porta a la mà, plantes que eren els atributs familiars de la núvia. Una altra referència al matrimoni la dona el gos als peus de Venus, que dorm tranquil perquè la persona que acaba d'entrar no és un intrus, sinó que és l'amo de la casa, el marit de la dona. I aquest gos, en particular, suggereix que la llar en qüestió era, de fet, la de la Rovere, atès que es tracta del mateix gos que apareix en el retrat de Leonora Gonzaga de la Rovere, la mare de Guidobaldo, pintat per Tizià el 1536-38. Potser un dels problemes per a reconèixer que es tracta d'un quadre relacionat amb el matrimoni, que no hauria de ser precisament el de Guidobaldo i Giulia de Varano, perquè Guidobaldo el compra, no l'encarrega, i a més arriba a Urbino quan ja porten 4 anys de casats, és perquè la Venus és massa sexy per a ser casta i no es mostra com una deessa clàssica. La dona de Tizià està activa i empoderada, més dominadora que dominada pel seu espòs, observador invisible. I no hi ha cap cupido a prop seu, ni elements que se solen associar amb Venus. A més, a diferència dels models antics, la Venus de Tizià no es cobreix el pit amb el seu braç dret, sinó que el recolza sobre els coixins mentre aguanta un ram de roses, i no amaga amb l'altra mà el sexe com les Venus púdiques, sinó que s'està autoacariciant. Per a Tizià, castetat i sexualitat no són dos aspectes antagònics, sinó interactius. El concepte de sexualitat i masturbació no tenia el mateix significat que avui en dia. Per a Galè, com per a altres metges de l'època, la masturbació femenina era desitjable perquè afavoria la procreació. Gabriele Fallopio, professor d'anatomia a Pàdua a mitjan segle XVI, opinava el mateix. Quines eren les idees sobre la masturbació femenina en el segle XVI? En la majoria de circumstàncies, era inequívocament condemnada pels teòlegs i pels metges. Hi havia tanmateix una situació particular en la que era acceptada, en base a una visió equivocada de la concepció. Només era possible la fecundació quan l'ejaculació de l'home coincidia amb l'orgasme de la dona. La missió de la dona era l'equivalent de l'ejaculació de l'home, és a dir, quan es trobaven les llavors de la vida. La majoria de les autoritats estaven d'acord amb Avicenna que quan ella no emet semen no es fa un nen, i en el fet que la missió simultània era un dels requisits per a la concepció. Per assolir-ho, s'acceptava la masturbació femenina i de vegades es considerava fins i tot necessària. De fet, 14 de 17 teòlegs del Renaixement permeten a la dona la masturbació per arribar a l'orgasme. Des d'aquesta perspectiva, la Venus d'Urbino seria una representació de la sexualitat femenina, una expressió del seu poder sexual, de la seva participació en la consumació del matrimoni. La seva mirada i el seu gest són indiscutiblement eròtics, però només els pot veure el seu marit. És la imatge de la dona com a esposa, l'expressió del paper sexual de l'esposa segons la percepció dels homes del Renaixement. De Botticelli a Tizià, utilitzant el cos femení nu, s'ha anat configurant l'ideal de dona present del 400 al manierisme. El nu femení, en la història de la pintura occidental, ha jugat funcions socials diferents depenent de cada època i de cada situació social, però també és cert que tots aquests quadres comparteixen un substrat comú: crear la ficció que la identitat femenina és objectivable. Les diferents formes de representar la dona nua van influir en l'elaboració de la condició femenina mateixa. Són imatges que ajuden a comprendre la construcció social de la feminitat a Occident. El nu femení sembla corroborar la tesi defensada en l'obra
El naixement de la dona burgesa, de Júlia Varela, en posar en evidència que una de les peces del dispositiu de feminització és aquesta relació que s'estableix entre natura i cos femení i cultura i cos masculí. Aquest procés de naturalització que comença en el Renaixement és molt important per a la visió que de la dona s'ha tingut en els segles posteriors. El règim visual que va instituir l'humanisme va suposar una codificació dels gestos i maneres de presentar i representar. En els seus tractats artístics, en les seves obres literàries i en els seus manuals d'urbanitat, els humanistes van descriure tot un seguit de postures femenines ideals. La dona es converteix en objecte de la mirada masculina. En el Renaixement, el cos es transforma en un objecte expressiu que els espectadors cultes poden descodificar. Un dels millors exemples artístics és la proliferació en tot el segle XVI de la imatge artística de la dona estirada, imatge que reenvia els quadres de natures mortes, més en concret els bodegons, amb la seva complexa significació de bellesa que s'està consumint, que està fresca i viva, però només per uns instants, que és objecte de desig i alhora que recorda la caducitat de la vida. Els humanistes van crear la idea del ciutadà, assignant-li una sèrie de drets i deures, però van diferenciar clarament els atributs que corresponien a l'home i els que corresponien a la dona. La dona serà elevada per poetes i artistes a la categoria d'ideal, mentre que els humanistes la van inscriure dins de la llar i del matrimoni catòlic indissoluble. L'aparició de les universitats i acadèmies d'art va ser decisiva per a la creació de l'ideal femení. A partir del funcionament de les universitats cristiano-escolàstiques, els oficis en els que fins llavors havien participat dones, com traductores, metgesses, pintores, etc., seran substituïts per professions universitàries a les que elles no hi tenen accés. D'aquesta manera, les portes de l'educació institucional es van obrir per a uns i es van tancar per a altres. Els pintors es van apropiar d'uns sabers com la geometria, l'anatomia i la medicina que els van atorgar el privilegi de recrear aquest cos femení, mentre que la dona va gaudir en el món artístic d'un paper secundari i no massa valorat. Es va convertir en model i, com les característiques d'aquest treball es contradeien amb els pressupostos mantinguts per l'Església Catòlica, la seva professió es va comparar amb la prostitució. Però en el mateix moment en què s'estableixen comparacions entre el posar i el prostituir-se, les obres de nus femenins van començar a ser un dels temes destacats a les col·leccions d'una minoria culta, qui van veure en aquests retrats una manera de diferenciar-se de la resta de la població. Els nus femenins no només expressen una manera d'entendre el món, sinó que, a més, van formar i formen part d'una política cultural i també d'una cultura política que té un fort impacte en la redefinició social dels sexes. Com es pot construir una altra mirada sobre el nu femení? Ens preguntem, qui és aquesta dona que ens mira? Els historiadors d'art no es posen d'acord. S'interpreta des de dues perspectives oposades, des de la deessa Venus fins a una cortesana o amant passant per una jove núvia o una bellesa idealitzada. O es tracta simplement d'una dona nua? És una icona de la cultura visual de la Itàlia del segle XVI que reflecteix les complexes pràctiques socials que entrellacen el matrimoni, la sexualitat i la bellesa femenina en la Venècia renaixentista. És probable que la Venus de Tizià no representi una persona específica, sinó una bellesa femenina genèrica i idealitzada. Correspon al tipus de imatge coneguda com Bella Donna, que es va popularitzar a Venècia. Les dones apareixen en aquestes imatges, de vegades amb l'aparença d'heroïnes antigues, segons una fórmula estàndard. Pell clara, cabells rossos sols, mirada coqueta, roba provocativa o nua, una ofrena floral,
i joies cares. La poesia amorosa contemporània va servir d'inspiració per a aquests cànons de bellesa fonamentats en una luxuriosa fantasia masculina que celebraven la dualitat de l'estimada com a acompanyant casta però alhora eròtica. La producció cultural no només reflecteix les idees d'un sol artista o d'un mecenes, sinó que articula i reflecteix les normes d'una societat. L'art afecta la manera com les persones construeixen idees sobre si mateixes, sobre les seves relacions amb els altres i sobre la masculinitat i la feminitat. Els nus femenins disfressats de representacions mitològiques es van fer molt comuns a l'art europeu des de principis del segle XVI i els cossos nus de deesses com Venus, Diana i les Tres Gràcies estan presents en els principals museus d'art. En el Renaixement, aquesta profusió d'imatges de nus femenins eròtics era una nova moda que s'havia de justificar acuradament i mantenia allunyada dels ulls equivocats. Diane Wolfthal va assenyalar que subjacent a aquestes belles imatges de deesses hi ha idees inquietants sobre la violència sexual que reflecteixen una cultura profundament misògina. De fet, l'accés visual als cossos reals de les dones es va controlar estrictament en el Renaixement, particularment a Itàlia. Fins i tot durant el sexe matrimonial, a les dones se'ls va ordenar que sempre portessin la samarreta. El que se'ls permet tocar, no se'l permet veure, explicava el predicador franciscà Sant Bernardí de Siena en un sermó al 1427. La idea de la mirada masculina, formulada per primera vegada per la historiadora del cinema Laura Mulvey, és útil per articular les dinàmiques de gènere no declarades en aquest tipus d'imatges. La bellesa femenina s'equipara en aquesta imatge, i d'altres com aquesta, amb la passivitat, la submissió i el fet de ser còmplice de la pròpia opressió. A gran part d'Europa, durant el Renaixement, es va entendre que un dels millors resultats per a una víctima de violació era casar-se amb el seu atacant. Molts també creien que l'orgasme femení era necessari per a la concepció, de manera que l'embaràs resultant d'una violació era, en certa manera, un signe d'aquiescència femenina. El nu femení es mostra amb la carn suau, gairebé desossada, amb luxoses estrenes que contrasten amb la manca total de pèl presentat de manera que l'espectador pugui gaudir del plaer voyeurista de veure sense ser vist. Per contra, el nu masculí del Renaixement era musculós, actiu, segur, atlètic, com els de Miquel Àngel, i personifiquen el poder masculí en el món. Fins i tot autors com Erwin Panofsky ens invita a veure el nu femení del Renaixement com a meditacions humanistes sobre la filosofia neoplatònica o a pensar-lo principalment com a idees que només de manera incidental es mostren encarnades en aquests cossos. O l'autor que ha estat més influent sobre el tema del nu, Sir Kenneth Clarke, director de la National Gallery i professor d'Oxford, afirma que el nu és el cos reformat i en l'època més gran de la pintura, el nu va inspirar les millors obres. No molts admeten el caràcter eròtic i la sexualitat d'aquesta obra. Predomina la imatge idealitzada de la bellesa femenina o la interpretació esteticista centrada en les formes, colors, llum i composició i la consideren un paradigma de la bellesa. El nu del Renaixement privilegia les opinions masculines heterosexuals europees i promou una gamma estreta de quin tipus de cos s'ha de considerar desitjable, juvenil, sa, robust, de pell clara, etc. Els retrats de Tizià, com de tants altres pintors renaixentistes, ens recorden que el gènere és una representació acuradament construïda. Parlar només de bellesa i d'aspectes formals és, en el fons, fer-se partícip de la submissió de la dona als sentiments o requeriments patriarcals.